Ens han convocat aquí al local de FEM Sant Andreu per unes xerrades que s'anomenen les xerrades de FEM, que es dividiran en dues seccions, la caixa d'eines i l'art de viure. Són unes xerrades que ens parlaran d'eines del dia a dia per la ciutadania i també faran propostes sobre un tema d'enfocament més conceptual. Anem a veure de què tracta. Molt bé, doncs explicar-vos que bueno, des de fa uns mesos al voltant del projecte de FEM Sant Andreu s'ha anat aplegant diferent gent amb ganes de fer coses i s'ha conformat un grup de treball que anava proposant una sèrie d'activitats i una d'aquestes activitats podria, o de fet són, les xerrades de FEM, amb la intenció de generar uns espais per a la ciutadania que fossin d'utilitat més enllà de la pràctica o l'activitat de grup municipal, espais que fossin d'interès per tots, independentment de qui votin o què pensin. Aquests espais, al final, els hem donat un format de xerrades obertes per tothom, que creiem que poden ser interessants. Aquestes xerrades les hem dividit en dos àmbits, que són la caixa d'eines i l'art de viure. La caixa d'eines seria un àmbit de xerrades que ofereixen temes concrets amb solucions o preguntes concretes per esvair dubtes o donar informació sobre bueno, temàtiques bastant concretes per a la ciutadania, com per exemple la primera que començarem, que després explicarà el meu company en Sergi. I el segon àmbit seria l'art de viure, que l'hem anomenat així perquè té un enfocament conceptualment més ampli i intentarà tractar de temes més profuns, que ens hi trobem tots a la vida, temes importants, però que no sempre tenim ni els recursos, ni l'espai, ni les persones adequades per parlar d'aquests temes, per reflexionar i per entendre-ho entre tots. I, mica en mica, anirem conformant la proposta també d'aquestes xerrades, que en principi seria en format presencial, d'una hora aproximada de durada, però alhora també seran retransmeses per streaming perquè la gent la pugui seguir tant en directe com posteriorment si es pengen amb les xarxes socials de FEM. I això seria més o menys el tema de les xerrades. I bueno, dintre d'aquestes xerrades les temàtiques són molt diverses, però la intenció una mica és la de que siguin xerrades bastant amples que puguin tocar temes d'interès diferent per tota la ciutadania. I bueno, la primera que us volem presentar és la d'habitatge. Volem parlar de quins són els recursos dels quals disposa la ciutadania de Sant Andreu de la Barca per tal d'accedir al seu dret a l'habitatge. Per tal de poder parlar amb una persona que ens pugui assessorar sobre aquests temes, parlarem amb el Xavier Roig, el director d'Atenció Ciutadana de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, i també podrem parlar d'altres temes també que són d'especial rellevància en la matèria de l'habitatge, com per exemple què és i què implica la llei de regulació de lloguers o què implica que ara mateix a Sant Andreu siguem dintre d'una zona de mercat d'habitatge tens. Properament farem altres xerrades, tenim pensades un parell ja, per exemple el tema de què impacte té el fet de que comprem online o per què és important l'educació en el lleure. De totes maneres, nosaltres ens obrim a la ciutadania que pugui presentar tots aquells temes que siguin del seu interès per tal que els puguem fer en unes properes sessions. I això és una mica tot. Us citem a que vingueu el proper dimecres, dia 20 d'octubre, a les 7 de la tarda, a la sala petita del casino, per tal que ens puguem veure les cares i podeu sentir a parlar d'aquesta temàtica que nosaltres hem considerat molt interessant. Estem aquí amb Sergio Lozano, un dels organitzadors, un mes que hi haurà aquestes xerrades. És una cara nova. Explica'ns què t'ha motivat per començar aquest projecte. Bé, una mica el que esperem és que la gent de Sant Andreu pugui sortir una mica de la rutina i fer alguna cosa que per un costat sigui formativa i que li serveixi en el seu dia a dia, però que a més pugui ser una mica lúdica també. El fet de tu poder anar als actes aquests que estem preparant, que seran molt diversos i que esperem que puguin arribar als diferents col·lectius i als diferents públics, i doncs, dir la teva, expressar la teva opinió i a poc a poc anar construint doncs, noves maneres de pensar. I en aquesta primera xerrada, quin serà el teu paper? Bé, jo sóc un més de l'equip que m'ha estat treballant en aquesta xerrada,
i esperem que aquest equip a poc a poc n'hagi ampliant-se i que siguem cada cop més gent de Sant Andreu fins a arribar a que tota la ciutadania pugui dir la seva. D'acord, doncs moltes gràcies. A vosaltres.